Catalunya ja té documentades actualment 600 fosses de la Guerra Civil i el franquisme, 61 de les quals ja han estat obertes. Fins al moment, el Departament de Justícia també ha fet 156 actuacions de recollida de restes i s'han exhumat 803 individus. A més, hi ha 6.223 persones inscrites al Cens de Persones Desaparegudes i el Programa d'Identificació Genètica disposa de 2.684 mostres extretes de familiars. Al llarg d'aquest any, l'executiu acabarà les investigacions de restes a la Ribera d'Ebre i la Terra Alta. En esta última comarca també s'obriran fosses d'hospitals de campanya. El Servei Públic d'Ocupació de Catalunya formarà en competències digitals a dones desocupades en municipis de menys de 30.000 habitants. El nou programa, batejat com a ADA, oferirà cursos de curta durada en matèries com la ciberseguretat, la creació de webs o el funcionament de sistemes operatius. Estos àmbits s'han escollit per a trencar amb l'escletxa de gènere i per a impulsar l'emprenedoria i el desenvolupament rural. Humana, Fundación Pueblo para Pueblo, recupera l'any 2021 més de 73 tones de tèxtils usats per a donar-los una segona vida. Això és l'equivalent a 297.000 articles de roba. Els municipis que han recollit més material són Deltebre, amb 24 tones, l'Ametlla de Mar, amb gairebé 17, Roquetes, amb 13 i Tortosa, amb poc més de 9. Els Mossos d'Esquadra busquen un conductor que este dimarts va fugir després de xocar contra un altre cotxe a l'Avinguda Generalitat de Tortosa. L'ocupant va abandonar el vehicle a la zona del Passeig de les Bicicletes del Parc Municipal i, a més, va robar el cotxe que conduïa d'un taller d'Amposta. La persecució va ser de pel·lícula. El Consell Comarcal del Baix Ebre ha començat a reparar el ferm del tram de la Via Verda de la Vall de Zafán de l'estació de Xerta. S'està actuant sobre una zona de 1.400 metres i s'espera que les obres finalitzen esta mateixa setmana. No hi haurà talls, però sí que s'ha de circular en precaució. El ple de Sant Jaume d'Enveja ha aprovat per unanimitat una moció que reclama la construcció d'un nou hospital a les Terres de l'Ebre. S'hi ha inclòs una esmena d'Esquerra Republicana per a continuar invertint, mentrestant, en l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa.